Anem al supermercat amb l'AVE. Si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres. Si no marxem del país per comprar roba. Per què ho fem? Per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia. Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus. Fa just una setmana, a Estat de la Nació, parlàvem de viure en la incertesa. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya s'havia donat diversos dies per resoldre els recursos contra el decret d'ajornament del govern. Doncs bé, al final, i coincidint just amb el primer dia de la campanya, els dubtes s'han esvaït. Les eleccions seran, com ja intuïem, el diumenge 14 de febrer, tot i que les dades de la pandèmia no hagin millorat. Avui, de les eleccions en parlarem i força amb els nostres tertulians, en concret amb Antonio Baños, amb en Jordi Cabré i amb la Meritxell Martínez Pauner. Tot plegat en un ambient dominat per la sortida, també, de Junqueras, Romeva, Turull, Rull, Sánchez, Cuixart i Bassa de les respectives presons, Lledoners, Puig de les Basses, sense poder fer-ho Forcadell de Barràs pel tema del brot de la Covid. Una campanya en què tot i poder anar a mítings, tema que per cert ha generat molta polèmica, els partits tracten de minimitzar demanant prudència a la població. Avui abordarem també, però, altres temes, com fem sempre en el programa. I tindrem amb nosaltres la vicepresidenta de la Plataforma per la Llengua. Ella ens parlarà d'aquesta iniciativa ciutadana europea que busca recollir 1 milió de signatures, 1 milió que es necessita per portar la protecció de les anomenades regions nacionals al Parlament Europeu. Amb la vicepresidenta de la Plataforma, Mireia Plana, en parlem tot just després d'aquesta introducció. I recordin, Escòcia està començant a empènyer cap a un nou referèndum, si pot ser, aquest mateix 2021. Després de perdre el de setembre del 2014, les eleccions del mes de maig poden donar un nou impuls a la idea del Scottish National Party que lidera Nicola Sturgeon. En parlem també avui amb l'empresari Arnau Padró, que va viure molt, molt de prop el de fa poc més de 6 anys. I a la part final ens fixarem, com fem gairebé sempre aquí a Estat de la Nació, en un sector concret de l'economia catalana. Com està situada Catalunya a nivell de tecnologia, de xarxes, d'innovació tecnològica? Acollim fires com el Mobile, l'Smart City Congress. Quina és la fotografia del sector en aquests moments i com el 5G, per exemple, ens pot canviar la vida? Tindrem avui amb nosaltres l'Ernest Pérez Mas, que és enginyer de telecomunicacions i, a més, fundador de la companyia Parlem. Arrenquem ja Estat de la Nació. A la tertúlia entrarem, com dèiem, en la campanya per les eleccions del 14F, però com els volia explicar, hi ha un tema important que avui volíem aprofundir i aclarir. Ens acompanya la Mireia Plana, vicepresidenta de la Plataforma per la Llengua. Mireia, gràcies per acceptar, més a més, presencialment aquesta entrevista del programa avui. Gràcies. Una minoria hongaresa dins de Romania, una minoria hongaresa, els Eclis, va engegar una iniciativa europea. Tot això es va produir per precisament aquesta minoria que viu i resideix allà dins de Romania. Com podíem explicar a la gent que ens veu i ens escolta què és exactament una ICE, és a dir, una iniciativa ciutadana europea, per què 1 milió de firmes i per què els Eclis han engegat tot això? Molt bé. Doncs mira, Europa és molt més complexa del que els mapes ens diuen. Europa no és, com tots sabem, i nosaltres els catalans ho sabem molt bé, no? No és tant Europa dels estats com Europa de les nacions. A Europa hi ha moltes nacions sense estat, moltes minories que viuen en diferents països i que, evidentment, doncs, volen reivindicar doncs, poder viure amb la seva cultura, en les seves llengües. En aquest cas, a la població Sícul és, un petit enclau d'hongaresos que viuen a Romania. I el que els passava, i això segurament als nostres espectadors els sonarà bastant, doncs és que dins de Romania sempre les subvencions europees els arriben tard o els n'arriben menys quantitat, sí. Sempre són els últims a l'hora de repartir, no? Perquè són com, clar, no són de cultura romanesa, no són de cultura hongaresa. Però ells reivindiquen doncs, això, poder viure doncs, la seva cultura en el seu territori. I és per això que van decidir engegar
aquesta iniciativa que demana que les regions o els grups nacionals sense estat puguin rebre directament les subvencions de la Unió Europea sense passar pels estats. I van engegar aquesta iniciativa. Una iniciativa ciutadana europea és l'equivalent al que tenim aquí d'iniciativa legislativa popular. És a dir, els ciutadans s'ajunten, han de recollir signatures i presenten... És a dir, fins que no tens un milió de signatures, no pots portar això a estudi al Parlament Europeu. En aquest cas s'ha de tenir un milió de signatures i de 7 estats diferents. I quantes en portem des de que va començar? Doncs mira, en aquests moments d'aquests 7 estats, 6 estats ja tenen el 100% de les signatures i l'estat espanyol estem al 96,7%, que ho vaig mirar ahir al vespre. Quan dius l'estat espanyol, vol dir que hi ha part de l'estat espanyol que és conscient d'aquestes minories nacionals dins del seu territori? Jo crec que sí. Al marge de Catalunya, Euskadi o Galícia? Jo crec que sí, perquè de fet a Espanya hi ha moltes minories lingüístiques i culturals. No? I per tant, l'estat espanyol està a punt de recollir aquestes signatures, per tant pensem que val la pena fer aquest esforç, perquè evidentment nosaltres donem suport a qualsevol iniciativa que serveixi perquè les regions europees puguin rebre fons i puguin invertir-ho en la seva llengua i la seva cultura. No? Bàsicament, els diners servirien per millorar aquest àmbit de pràctica lingüística i de protecció de cultures i tradicions, perquè la gent pot arribar a pensar que aquesta iniciativa el que busca bàsicament és rebre fons europeus directes i no a través d'una recentralitzadora com és l'Estat central. No, són diners que en principi van adreçats a protegir les llengües i les cultures minoritàries en el seu entorn. Em fa gràcia perquè una iniciativa que neix, diguem-ne, d'una petita i pobra zona de l'est de Transilvània, que la gent quan dius Transilvània ja més o menys ho ubica, hagi pogut, diguem-ne, encomanar aquest entusiasme a altres indrets que un podria pensar que no són massa, diguem-ne, curosos amb el tema de les nacions sense estat. Sí, Alemanya, França, Gran Bretanya, i estan també involucrades. Sí, l'únic que aquests països també s'ha de dir que són potser els que s'han mobilitzat menys. No? Yeah. Els països que s'han mobilitzat més són països com Croàcia, curiosament Suècia, a Suècia s'ha recollit el 100% de signatures, després em sembla que hi ha Eslovènia... Que va per cupus, el 100% de les... És a dir, et poses un llistó, dius, jo he d'aconseguir... Exactament. En virtut de la meva població, X signatures. Això mateix, un 100% en aquell estat. No? Sí. Aleshores, sí que hi ha estats que s'han mobilitzat més, d'altres menys, però pensem que ara aquí val la pena que empenyem una mica perquè l'estat espanyol hi pugui ser i ja completar això i poder presentar aquesta iniciativa al Parlament Europeu. Per tant, qui vulgui pot entrar a regionalnations.eu, sí. nationalregions.eu i signar exactament. Sí. I d'aquesta manera empenyem aquesta iniciativa. I el Parlament Europeu pot estimar o no estimar una iniciativa, sí. O si se supera aquesta, diguem-ne, xifra de signatures, està obligat? Perquè això també és un dels dubtes. En principi, això ara passa a la Comissió Europea, que és la que decideix si això tira endavant, o no. Però amb un suport tan potent és difícil que la Comissió Europea digui que no. Parlem de la plataforma, perquè també vosaltres teniu una història al darrere. Fes una mica un flashback d'aquesta trajectòria de la Plataforma per la Llengua. Sou una entitat potent, amb força socis. Sí, mira, Plataforma per la Llengua és una entitat que té com a objectiu principal que el català sigui present en tots els àmbits de la societat i que sigui la llengua de cohesió social. No? En aquests moments tenim una trajectòria de més de 25 anys. Estem a punt d'arribar als 25.000 socis i anem pujant. I a més, pensem que hem desplegat tot un plegat d'iniciatives en tots els àmbits de la societat per empènyer, per fer que la presència del català sigui efectiva realment a tot arreu i també, sobretot i molt important, per conscienciar els parlants de la llengua, que som una comunitat lingüística de 10 milions de parlants, repartits en 4 estats, Andorra, Espanya, França i també Itàlia, amb l'enclau de l'Alguer. No? I per tant, no som una comunitat lingüística menyspreable dins de les comunitats lingüístiques sense estat d'Europa, som la més nombrosa. Per tant, també per la gent que pensa que la llengua és un mercat, que sàpiga que el català és un bon mercat, perquè som 10 milions de persones, potencialment 12. Ara, fa 6 setmanes, quan arrencava Estat de la Nació, un dels primers, jo crec que va ser la primera entrevista que vam fer, va ser precisament amb en Xavier Vila, que és un dominador sobretot de l'estadística, de l'ús, de la pràctica del català en aquests moments a la societat. La fotografia que faria la Mireia Plana, que també és filòloga
seria, diguem-ne, potser no alarmant, però sí preocupant en aquests moments a la partida del català? La situació és preocupant. Vull dir, en els últims anys hem perdut gairebé 500.000 de parlants. En aquests moments, nosaltres sempre parlem de tot el domini lingüístic, i en aquests moments, en tot el domini lingüístic, com a mitjana, un 32% només de les persones que habiten aquest domini lingüístic diuen que tenen el català com a llengua habitual. Això per nosaltres és preocupant. Evidentment, encara hi som a temps. Evidentment, si no hi fóssim a temps, escolta, ja hauríem tancat la paradeta i ja hauríem marxat, no? Evidentment, hi som a temps. Però per això nosaltres estem alertant que hi ha aquesta emergència lingüística, no? Ara mateix, tota la institució, i la plataforma no en deu ser una excepció, posa en marxa diferents campanyes en diferents moments de la trajectòria, no? N'hi ha una que jo he vist, emergència, la paraula emergència. Uh-huh. Explica'ns si la preocupació ens porta ja a una situació d'emergència. Aviam, nosaltres parlem d'emergència lingüística perquè hem estudiat tres grans àmbits en què pensem que el català està en davallada i ens preocupa. I per això volem ara fer aquesta campanya forta per insistir i mirar de revertir la situació. Un primer àmbit seria aquest que dèiem abans de la conscienciació lingüística dels parlants, no? És molt important que tots els parlants de català estiguin orgullosos de parlar català i sàpiguen que hi tenen el dret de fer-ho. I per tant no abandonin la llengua. De bones a primeres, no? Mm-hmm. Això és importantíssim, que tothom sigui realment, que sigui parlant de català, parlant habitual, que sigui la seva llengua d'inici de les converses, que sigui la llengua que manté en una conversa, encara que l'altra persona... Perquè moltes vegades ens enduem moltes sorpreses, mm-hmm. no? Gent que pensem, mira, aquesta persona segurament no m'entendrà. Resulta que sí que t'entén i fins i tot parla català, no? Vull dir que tenim aquesta tendència a canviar de llengua molt ràpidament, per tant, és important a reforçar aquesta consciència lingüística dels catalanoparlants per no abandonar la llengua. Hi ha una campanya que també és interessant que l'expliquem, perquè jo tinc aquí un prospecte que diu Decàleg de mesures per l'audiovisual a Catalunya. Clar, a part de la televisió i la ràdio públiques i d'algunes iniciatives privades, és evident que s'està en inferioritat a nivell audiovisual respecte al castellà. És una manera de fiscalitzar, és una manera d'intentar potenciar més presència de programes, documentals, temes audiovisuals, i en què intenteu centrar sobretot aquest decàleg de mesures? Uh-huh. Aviam, justament el dia que vam presentar aquest decàleg, aquesta setmana passada, en Joan Manuel Tasserras, que va venir a presentar-ho, sí, deia que el català, a la primera onada d'internet, no?, va entrar amb molta força. De fet, el català, per exemple, era la novena llengua a Wikipedia amb nombre d'articles, no? Però en aquesta segona onada de l'internet relacional, per dir d'alguna manera, hem perdut una miqueta de pistonada. I justament la Clàudia Rius, que és una de les cofundadores del canal Malaia, que també hi era, ens explicava que una llengua avui dia, si no és a internet, no existeix, no? Aquesta és la nostra preocupació. Nosaltres veiem que, sobretot el jovent que es mou bàsicament a internet, tant en temes de feina com en temes d'estudis com en temes d'oci, doncs té un entorn a internet fortament descatalanitzat. I bàsicament tot és en castellà o en anglès. Uh-huh. I per tant necessitem que el català es faci un espai en aquest nou món audiovisual, no? Per tant, aquí parlem, evidentment, de TV3, parlem que TV3 i la corporació en general està infrafinançada, que cal que es financiï més, però també que recuperi l'esperit fundacional que tenia TV3 de mantenir i potenciar la llengua catalana. Però parlem també, doncs, dels temes audiovisuals, no solament això, sinó internet, a les xarxes socials, potenciar, doncs, aquests canals de YouTube, mm-hmm, amb joves. Sobretot per això, per aconseguir aquest entorn més catalanitzat pel jovent, perquè integri el català com a llengua habitual d'ús. I un dels temes que, per coneixement propi, puc comentar és com és possible que del pressupost de mitjans de comunicació d'un govern hagi de sortir també el que es deriva cap a la producció privada audiovisual de Catalunya. Ho dic perquè seria molt més senzill crear una partida pressupostària que fos directament a tot l'àmbit de l'estructura audiovisual catalana i que no fos la corporació la que ha de desviar una part
X del 5 o el 6% del seu pressupost. Segurament. Clar, és que tot això ha crescut molt i ha crescut en poc temps. Però hem d'anar ràpid a ser-hi presents. Perquè, esclar, evidentment, tot aquest món audiovisual, diguem, que gestionen sobretot el jovent, estem parlant de YouTube, d'aquests canals de YouTube, estem parlant de xarxes com TikTok, no? Aquí es mou molta... hi ha molt de moviment. I aquí hi hem de ser. I, evidentment, això no ho ha de controlar la Corporació Catalana. Hi ha d'haver algun altre espai. No? És a dir, hi ha d'haver, evidentment, més inversió pública, que s'entregui més profit d'aquesta inversió pública, per exemple, dels doblatges o subtitulatges en català, doncs que es fan per TV3 i després no s'aprofiten. I plataformes com Netflix doncs, no tenen pel·lícules en català, quan al Netflix hi ha més de 300 pel·lícules que tenen versió catalana, però no són a la plataforma. Per què no són a la plataforma? Doncs això, s'ha d'aprofitar aquesta inversió pública. Tornant al principi, encara hi ha temps, per tant, per signar i arribar a aquest cupus. Recorda una mica que, entrant a la pàgina web d'aquesta ONG del català, la Plataforma per la Llengua, encara es pot signar i és molt senzill, ràpidament posar nom, cognom, pràcticament un correu, i posar signar i ja està. És millor entrar a la pàgina de nationalregions.eu. Molt bé. I aleshores allà, ho dic perquè s'hi va directe. Ara, evidentment, a través de la web de Plataforma per la Llengua, doncs trobareu això i moltíssima més informació. Que sàpigues que ens afegim absolutament a totes les coses que avui has explicat, Mireia. Gràcies a la Mireia Plana, la vicepresidenta de la Plataforma per la Llengua. Hem arrencat avui el programa parlant de català, parlant d'Europa també, però és que de seguida, després d'aquesta primera pausa que fem sempre per la publicitat, ens anem a la taula de la tertúlia del debat amb l'Antonio Baños, amb en Jordi Cabré i amb la Meritxell Martínez Pauner. La nova normalitat. Però què vol dir nova normalitat? La seva normalitat. La nova normalitat no pot ser una normalitat imposada per beneficiar els de sempre. La nova normalitat és ajudar els nostres. La nova normalitat és respecte i una atenció més humana. És pagar només pel que necessites. És fer les coses més fàcils, des d'aquí i per aquí, amb solidaritat amb el nostre entorn. Parlem, perquè és la meva. Família, teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil, mútua, de tots i catalana. Esclar, Mussap. Des del 1932, donant servei entre persones. Mussap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Som d'una terra amb una energia única. CatGas, CatLlum, la nostra energia. MutuaCat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets compromès, estem d'acord, perquè ens comprometem amb tots i cadascun dels nostres mutualistes. A MutuaCat no hi ha increments imprevistos de la quota i, a partir dels 60 anys, tindràs quota plana. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm amb projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per Petrolis Independents i Desmarca't. El 14 de febrer, l'independentisme torna a tenir un repte. Mobilitzar-se i guanyar massivament a l'exterior. Fem possible el Vot Exterior Challenge. A les eleccions del 21 de desembre de 2017, un 54% del vot exterior va ser independentista. Però la realitat és que només un 17% va aconseguir demanar el vot pregat i que només un 12% dels vots varen acabar formant part del recompte. La burocratització, opacitat i la limitació dels terminis són part d'una estratègia per limitar la participació democràtica a l'exterior per part de l'Estat espanyol. Si vius a l'exterior, activa't, cada vot compta. I amb cada vot, la independència és més a prop. Mobilitza't i mobilitza el teu entorn. Fes el Vot Exterior Challenge.
Obrim ja l'espai de la tertúlia aquí a l'Estat de la Nació, presentant l'Antonio Baños. Què tal, Antonio? Gràcies per venir. És el primer cop que vens a la tertúlia, sí, sí. I seguirem insistint en que vinguis a donar-nos les teves opinions. També saludem a la Meritxell Martínez Bauner, que crec que és la segona vegada ja que accepta, directora de Tot Barcelona. I en Jordi Cabré, que també repeteix. Jordi, gràcies. Segona vegada. Cert, que hi ha un llibre ja que està a punt de sortir de la cuina, sí, no? Sí, el mes de març. Clar, no sé si Sant Jordi serà l'aparador que era normalment per les obres que sortien al març. Empentes a l'arreu de Catalunya. En qualsevol instant. Però es farà. I serà millor que l'any passat. L'any passat és que l'any passat estàvem a casa. Aquest any, com a mínim, es farà, però no estarem aglomerats. Anem a parlar de les eleccions del 14 de febrer. Fa una setmana, en aquesta tertúlia, encara posàvem l'interrogant. Acabarà el TSJC acceptant, bàsicament, doncs l'ajornament? No, sí, bueno, vam sortir de dubtes. Primer tema, que sortíssim de dubtes abans del 8, jo crec que era normal, però que sortíssim de dubtes el primer dia de la campanya, Antonio, què en podríem dir d'això? No ho sé, esperpent, podríem dir, no sé. Jo crec que al final ens hem acostumat a una cosa que hauria de ser insòlita, que és que tot passi pels jutges, no? I fins i tot aquestes eleccions que haurien de, diguéssim, de tornar a la normalitat, no? Des d'un punt de vista autonòmic, perquè les altres eren les del 155, i la imatge que es podria voler donar era de ser autonomisme, sí. Doncs no s'han sabut fer-ho de manera natural i han hagut de també passar pels jutges. És a dir, qualsevol cosa social de Catalunya ha d'haver un jutge al mig. Llavors, és igual, el dia que diguéssim... Era una mica irrellevant. Jo crec que era una mica irrellevant, perquè... Aviam, si admets a tràmit el recurs, més o menys... Suposes que al final el seguiràs? Jo crec que això. Però hi havia gent, no sé si minoritat o no, que encara pensava, mira, que no. Les dades van empitjorant, Meritxell. Com a mínim, periodísticament, havíem de presentar la campanya, sí, com a una mica provisional, i almenys hem aclarit l'escenari per als votants, que per als votants és molt important tenir informació certa per anar a les urnes, i com abans la tinguéssim, millor. Ens podíem haver trobat en una situació que no es decidissin fins a l'últim moment o no ho fessin oficial, perquè decidits probablement ja estaven decidits. Però crec que posats en aquesta tessitura, millor saber-ho des del principi de la campanya, fem-la d'una vegada, anem a les urnes i comencem a muntar un govern. Primera visió, Jordi. L'Antoni ha parlat de com els jutges han tingut l'última paraula, com passa tant en aquest país, ja fa massa temps que estem acostumats, però que en aquest cas hi havia uns altres agents que parlaven, que eren els metges. I no hi ha cap metge que estigui recomanant fer les eleccions. Llavors, vull dir que ja no és ara ja no és només un tema de polítics contra jutges, sinó que també hi ha els metges pel mig. Fa massa temps, i amb això sí que estic d'acord amb l'Antonio, fa massa temps que qui decideix això no és un president de Generalitat o un Parlament. Fa massa temps d'això, i aquest tipus de normalitat sí que la desitjo d'una vegada, perquè ens ho mereixem, i perquè la política hauria d'estar molt per sobre el que digui qualsevol jutge. Un tema que també vull posar sobre la taula, la vostra visió sobre com afectarà bàsicament un possible resultat en una altra situació d'eleccions que no sigui aquesta, a qui afavoreix i penalitza, perquè clar, s'ha parlat molt, de vegades una mica demagògicament, sobre l'operació d'estat, això ens convé ara perquè és ara, quan està en ple clímax l'efecte no sé què, Illa... Sí. Com ho veieu això exactament? No ho sé, perquè, clar, el PSC té els votants en una edat més elevada, mitjana. La lògica diria que la gent més gran pot tenir més prevenció d'anar a votar, i més no vota per correu, perquè són uns tràmits farragosos i no sé què. Amb la qual cosa podríem arribar a pensar que aquest fer-ho el 14 de febrer és una pedra a la teulada, una penalització pels votants socialistes i espanyolistes, que generalment d'edat són més grans. Però, clar... També pot ser que desmobilitzi independentistes. Estem descobrint moltes coses per primera vegada i les estadístiques no ens ajuden massa perquè no existeixen. Fa temps que cap estadística encerta ni aquí ni enlloc. Després parlarem de les últims sondejos i enquestes, perquè hi ha fins i tot qui està fent mitjanes des del setembre per intentar donar aquesta visió. Ni oracle, perquè també els que tampoc en sabem molt de números... Intentem tenir una mica d'olfacte, d'escolta, si l'afecta a ella, si pot funcionar, si li va bé que sigui molt aviat o no tant. Fins i tot aquests estem perduts. Jo no tinc elements per intuir si al PSC li pot anar millor escurçar-ho o allargar-ho. No veig per què anar més aviat li hauria de beneficiar, i tampoc veig el contrari. Si hi ha algun analista o alguna persona maquiavèlica que estigui decidint l'edat en funció d'interessos electorals,
No entenc la seva argumentària. Jo crec que fer-les al febrer incrementa la volatilitat perquè genera més vot de càstig. És a dir, la gent estem com de més mal humor, perquè portem més mesos fatigats, ens fan anar votant en un moment en què potser a molts no ens vindria de gust doncs, barrejar-nos en una cua d'electors, i això genera canvis de vot, però a tots els costats, a tot l'arc parlamentari parlant. Per tant, doncs, això pot canviar en el bloc independentista, canvis en la distribució del vot, i en el bloc unionista l'abstenció, efectivament, com diu l'Antonio, és un factor important. A veure si faig que us mulleu i em definiu bloc independentista, perquè aquesta és una altra de les coses que no té precedents, és a dir, que s'hagi esmicolat de tal manera l'opció. Jo, com a política interna, crec que és independentista tot aquell que s'hi declara independentista, amb la qual cosa no... Tot aquell que s'hi declara, clar, les de considerar... Tot aquell partit, agrupació personal o esbardensaire que diu no som independentistes, jo en principi crec que ho són, perquè si no, no ho dirien. Amb la qual cosa el bloc independentista el formen tots aquells partits que el tenen com un objectiu a curt termini o a llarg plaç. Això ja és... Tant a curt com a mig, clar, com a llarg. Clar, a mi si Esquerra diu, bueno, nosaltres plantegem la independència a 15 anys, això no vol dir que deixin de ser independentistes, vol dir que són independentistes que consideren que fins d'aquí 15 anys... Esteu d'acord? Això és interessant. Sí, i en canvi hi ha gent, o partits, que volen, diguéssim, un altre embat contra l'Estat, també són independentistes, però consideren que tàcticament s'ha de fer abans. Aviam, aquesta és la meva política, perquè si no entrem en una casuística de qui és més independentista que l'altre, que crec que ja seria empitjorar molt més les relacions entre tots els independentistes. No? Llavors, jo, per mi, si una persona és independentista, m'ho crec. Ara, podem divergir moltíssim a la tàctica, diguéssim, o al pla estratègic sobre com implementar-la. Esteu convençuts del que diu Antonio, no? Totalment amb això, però després hem d'entrar en qui ho està encertant més o menys, no? I és molt variable, a més. Si posem com a mirall el tema escocès, ara podríem dir perfectament, escolta, ni Junts per Catalunya, ni Esquerra Republicana, ni la CUP, ningú està presentant un full de ruta per la independència en aquest moment. Jo ho desdramatitzaria, és a dir, a mi no m'agrada que això passi, però a Escòcia l'Alex Salmond tenia un pla, el va executar, i després d'executar-lo amb major èxit o menys, en aquest cas va fracassar, ve una altra persona, guanya les eleccions sense un full de ruta, però les guanya la Nicola Sturgeon. Ara torna a haver-hi un full de ruta escocès per fer-ho. És a dir, no passa res perquè hi hagi un moment que simplement el que necessites és aguantar la posició. I penso que estem en aquest moment, que és aguantar la posició, perquè si no s'aguanta la posició en aquest moment, sí que el relat independentista se'n va fer punyetes. Per cert, estem recordant que Estat de la Nació farà dissabte que ve un especial dedicat al debat electoral. I tindrem aquí els líders dels diferents grups independentistes. Ho dic perquè és evident que també els volia preguntar si això penalitza o no penalitza. Si la llei d'ONT, per exemple, estima o no estima les atomitzacions i alguns vots que poden anar a parar al LIM, no? És a dir, la fragmentació no ajuda això a ningú, diguem. Cada cop que hi ha una decisió en un partit, tothom sap que hi perd més de la divisió matemàtica inicial. Però també hi ha un factor que és el vot independentista. No només les opcions independentistes, sinó el vot independentista. I el vot independentista és bastant captiu. És a dir, més enllà de si definim o no qui és independentista, que convindria no repartir carnets de tu ets independentista i tu no, crec que el vot, el votant independentista es defineix per oposició. És a dir, jo sóc un dels que no m'oposo a la independència, que estic en contra de la repressió i, per tant, votaré algun dels partits que em sembli que... Sí, però t'acabes trobant casos... una mica sorprenents, de persones que et diuen, escolta, però és que tota aquesta gent que defensa l'amnistia pels presos polítics són col·laboracionistes. I clar, et trobes casos que dius, jo no vull ni tan sols entrar a discutir aquest tema, em fa molta mandra i no ho entenc, se'm destrota tot. L'electorat té el privilegi que no necessita ser reclamat de coherència i d'un programa polític. Són unilateralistes, independentistes. Són gent que desconfia una mica de tot, que ho puc entendre perquè la frustració pot ser molt gran i que és molt escèptica amb tot, però dius, noi, que realment trobis
que entitats o persones que estiguin a favor de demanar l'amnistia, ni que sigui com a gest, no tant per aconseguir-ho, sinó com a gest de protesta, etc., ho trobis col·laboracionista o sospitós d'enganyar bobos, doncs jo això no ho entenc. Aquí ja deixo d'entendre. En canvi, després, pel que fa a les estratègies més de partits, que puguin ser algunes més generoses, unes més partidistes, ahir hi havia el míting de l'Oriol Junqueras on parlava de dates que a mi no em sonaven de res. El 28 de maig, el no sé què d'abril, el no sé quant de Brumari... I eren dates que eren, clar, que eren victòries d'Esquerra Republicana. I clar, però la resta de la gent deia, noi, no sé de què va això. I bueno, suposo que en aquell moment estava fent un discurs molt dirigit al seu. Ara que diu en Jordi això, us sembla curiós també que el dia que surten en tercer grau, per segona vegada, per cert, els presos, sigui el dia primer de la campanya, i tots els veiem en diferents mítings, no? Sí, jo pensava, dic, hosti, amb les ganes que vam tenir d'estar amb la família, no? D'estar a casa, bueno, però clar, ha sigut... La veritat, a mi m'ha alegrat molt veure els presos polítics fent el que, no?, el que haurien d'estar fent, que era, bueno, en aquest cas, campanya electoral. De dilluns a dijous... Sí, jo que, en fi, no ho sembla, però és bastant sentimental, és una imatge que jo crec que és bonica. El que passa és que, clar, no és una victòria de res, simplement és un tercer grau. Fora millor que estiguessin fent campanya perquè, diguéssim, fossin persones lliures, llavors... Però, bueno, jo crec que és una... Ha sigut una certa injecció de moral una mica per tots, sobretot per veure que aquesta gent que els diem presos, no només són presos, sinó que són líders d'opinió, són gent que governa partits i és gent que està activa també. No? I llavors, a mi m'ha agradat veure-ho. La veritat, a mi m'ha agradat veure, per exemple, els diaris de tirada estatal, que avui han obert tots amb fotografies dels mítings de l'Oriol o del Turull i del Rulla a Badalona. Té un efecte col·lateral, diguem, la presència... Obre l'ABC, La Razón, El Mundo... Tots aquests diaris han obert amb fotografies de... Té una presència, té un efecte col·lateral que és que una mica fan ombra als seus successors. Sí. Perquè nosaltres mateixos mediàticament els anomenem líders independentistes. Vol dir que els altres és com si no fossin tant líders. Excepte en el cas de Puigdemont, que... diguéssim, és exiliat i líder. És exiliat. I líder. Però al cap i a la fi, la cap de cartell efectiva és Laura Borràs. Aleshores, sí que... O Pere Aragonès. O Pere Aragonès. En el cas de Puigdemont, sí que és Borràs. Però és veritat que per molta força que tinguin Laura, Borràs, Pere Aragonès, etcètera, que no ho sé, és veritat que no han tingut temps de forjar-se molt com a líders. Llavors, sí que és veritat que si no haguessin aparegut ara de sobte... Això que t'estava dient, Jordi, els presos s'apoderen de la campanya catalana. És a dir, que l'ABC... Si no haguessin aparegut ara... Obri avui en portada amb aquesta fotografia... No sé. Clar, de què es pot apoderar un pres, també? Vull dir, és que ja, gramaticalment, diguéssim, ja grinyola, no? S'emporten els flaixos, s'emporten les fotografies... Però jo no tinc clar que canviïn el vot, realment. Crec que és un element qualitatiu que, com deia l'Antonio, ens pot agradar, pot donar una certa... reconfortar una mica al votant d'aquests líders, però el votant independentista ja pensava anar a les urnes i està acabant de decidir el seu vot, però dubto que el triï en funció... Vull recordar que el jutge, no sé quin jutjat, de quina interlocutòria, ha dit en un escrit que els partits no poden celebrar actes de benvinguda als presos polítics, amb aquesta terminologia, als presos polítics i als exiliats. Amb la qual cosa existeixen els presos polítics. Un tema que també volia treure a la tertúlia, ho dic perquè que la Junta Electoral hagi dit que durant la campanya no es poden fer reivindicacions, la Junta Electoral Central, que no es poden fer actes en protesta per la repressió. Us recordo que la Junta Electoral ha tombat un president de la Generalitat. És a dir, són òrgans, és com ho dèiem abans el jutge aquell del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, ja no saps qui mana, no? Vull dir, els sobiranistes, la sobirania. Hi ha un trinxament absolutament de qualsevol... Ara amb la llei de lloguer, també, una vegada més, una llei no només aprovada per un Parlament, sinó que ve d'una ILP, diguéssim, no? Reforçada per... Bueno, doncs en algun despatx es perden. Exacte. I la Junta Electoral Central... Hòstia, és un gran polític. L'Assemblea ja ha dit que desobeeix aquest dictamen de la Junta Electoral Central. És a dir, tornarem a entrar en un xoc, una col·lisió, a veure qui en surt, diguem-ne... Clar, quan es parlava amb el president Torra de desobeir per una pancarta, quin gest més inútil. Però bé, és que si no és per una pancarta, avui seria per això, demà seria per una altra cosa. És a dir, en el fons... La repressió, sí.
És una junta electoral, eh? Jo continuo preguntant-vos si és normal, encara que la lletra petita de l'estat d'alarma permeti la manifestació política i la participació, això no impliqui que realment es tornin a produir mítings amb gent, perquè no té molt sentit. I els propis partits, per una banda, diuen que no inviten la gent perquè no faran mítings, com sempre, però la imatge d'ahir tornava a ser de mítings, no? A mi em genera la sensació que la maquinària de la democràcia està molt envellida i no és àgil, no se sap adaptar a situacions adverses com una pandèmia. És difícil adaptar-se a la pandèmia, tots ens ha costat en múltiples aspectes de la vida, però portem ja un any gairebé. Calia una campanya electoral realment diferent, un sistema de vot molt més adaptat, garantir molt més el dret de la població a tothom anar a les urnes i assistir a una... O sigui, rebre la informació. Al final la campanya serveix perquè vagis a votar informat, que se'ns oblida sovint. Però el que hem de garantir és la informació per a la ciutadania. Això es podia fer de moltes altres formes que no fos un míting. Munto un míting que em permetrà sortir del terme municipal, no? Sí. És a dir, clar... Aquesta crisi dels mítings ja era anterior. Ui, exacte, és el que anava a dir. És a dir, aquesta batalla per... Hem omplert el Palau d'Esports. Aquesta batalla ja fa 5 anys que no existeix, perquè ens centrava molt en el que sortia a l'escenari, el que deia, i que després pot haver-hi a les xarxes, especialment. Sí. No? Jo penso que aquesta crisi era anterior. Ara, evidentment, amb la pandèmia. Això s'ha accentuat molt més. La guerra per qui omplir i de quina mena de personatges un escenari, un auditori, la trobo molt irrellevant. Jo crec que l'últim míting rellevant va ser el de Zapatero dient apoyaré lo que salga des d'aleshores, i mira que hem cobert campanyes i mítings, la sensació és aquesta. Però per l'apoyaré, no pel míting. No pel míting, però que és un format amb claca, amb la gent, diguéssim, convençuda... La qual cosa no vol dir que m'agradi, perquè això sí que em preocupa, parlant més en termes d'entitats com l'Assemblea o com Òmnium, etc., que dius, home, aquesta gent es dedica a l'activisme. Sí. I això fa molta frontera amb la política. Dius, no? Aplegar gent, mostrar múscul, mostrar agitació, hauria de ser... en aquests casos molt més necessari. En els partits polítics entenc que pot ser secundari, però en cas d'una entitat que mobilitza gent i que ha de fer manifestacions, per exemple, això sí que comença a ser una mica que s'acabi ja, això. Jo crec que estem fent mítings a falta d'una idea, que ningú té una gran proposta que ens faci a tots parlar d'aquesta proposta, en comptes d'estar parlant sobre el format en el que ens explicaran més o menys el de sempre. Una pregunta, que no hi ha un programa sobre la taula, és a dir, es triga molt a penjar el programa del futur govern. M'està mal dir-ho, però estava escoltant espots de campanya sense veure la tele, i com eren nous, em va costar encertar de quin partit era. O sigui, jo sentia un lema, i que no, va ser tres, no? I pensava, aquests són aquells, i no eren. Jo diria, poden ser intercanviables molts, fins i tot d'un bloc a l'altre, perquè són lemes genèrics, sobre temes genèrics, sobre anar bé, avançar, millorar... El canvi. El clàssic canvi. El canvi, què dius? I penses, si hi ha una sensació, primer a l'organització de les eleccions i després en la campanya de desmenjament, una mica com que... Si ho féssim per sorteig, diguéssim, els hi donaria bastant igual, em sembla, no? No hi ha una idea força. Perquè tu saps que si ets independentista i votes el 14 de febrer, votes autonomia. Perquè demà no hi haurà... I si ets unionista, saps que dona igual, perquè l'autonomia catalana és el que és. Quin grau de penalització creieu vosaltres que tindran els dos grans partits catalans independentistes per haver governat en la situació que han governat en l'últim semestre, per dir-ho així, per dir alguna cosa, eh? Poc pel factor del vot captiu. És a dir, la CUP sí que millorarà el resultat, perquè la CUP fa una mica de vot refugi, diguéssim, quan l'independentista està molt enfadat, fa bastant de vot refugi, però la penalització que pot haver-hi és més per la dispersió de vot en algunes de les demarcacions, a l'hora de traduir-se en escons, que més la penalització per l'acció de govern, que pot haver-hi moltíssims votants crítics amb com s'ha governat en l'últim any, però és aquesta dinàmica dels dos blocs. No hem sortit de la dinàmica de dos blocs. Coincideixes que poca incidència? Jo diria que a les sobretaules de totes les cases hi ha molta crítica. I escolta, és que ni en termes de gestió ni en termes d'èpica
no ha brillat, aquests últims anys no han brillat. No hi ha gaire arguments per defensar-ho. Però sí que és veritat que aquell eslògan del PSC de fa tants anys de si no hi vas, ells tornen, en època electoral funciona. Sí. I en aquest cas, que estem parlant d'una prova de foc contra un independentisme que està molt sotmès a repressió, que té ganes de dir que encara hi és, i que, sobretot, que la Generalitat no acabi en mans de persones que han secundat el 155. Vull recordar que el Salvador Illa va secundar el 155. President de la Generalitat, un tio del 155. Jo penso que això pot ser prou efectiu com per activar tot el vot. Les decisions judicials, aquest permanent recordar-nos que no podem manar sobre res, ni sobre desnonaments, reforça el frame de dos costats. Però, per altra banda, també hi ha un efecte de concentració en el bàndol unionista, o en el bloc unionista, perquè després de la desfeta de Ciudadanos i després de veure clarament els límits de Podemos, o d'en Comú Podem, és a dir, tant els límits de Barcelona com, sí, com en el govern, és a dir, que estan allà, fan tuits, però no colen cap idea, jo crec que sí que pot haver un efecte de concentració molt beneficiós pel PSC, que ja tenia un vot que se li havia escapat, però que sempre havia estat seu, i que ara pot recollir la reconcentració. No? Bàsicament de la pèrdua de Ciudadanos. De la pèrdua de Ciudadanos i de votant de Podemos, de Comú Podem, que també pot creure que potser hi ha el vot útil de tota la vida. I dir, bueno, per tindre 7 diputats, reforcem el PSOE... Amb un discurs diferent, per això. Ciudadanos, sí, feia un discurs de frontisme, de traiem-los d'aquí. El PSC fa un discurs una mica més civilí de reconciliació. Sí, sí. Ens hem de reconciliar i entre tots, no? Molt estil Illa. Molt estil Illa, que és bastant trampós, perquè al final és una reconciliació on qui guanya? Guanya l'estatus quo, guanya la llei vigent. Això no és reconciliació ni res, això és com si no hagués passat res. Bé, jo penso que l'independentisme està obligat a fer veure que ha passat molt, i molt greu. Això de les enquestes que tots diem, va, no fem massa cas, però tots ràpidament, si veiem en algun digital que surt alguna enquesta, de seguida l'anem mira, a veure si ha canviat alguna cosa respecte a l'anterior. Pels colors, jo crec, perquè té colorines. Jo crec que hi ha una... No? És la teoria que això del formatge... El formatge i tal. Sí, no. Tu has dit la paraula clau, volatilitat, però no només a Catalunya, sinó jo crec que moltes eleccions, en molts contextos molt més estables, hi ha una tendència primer a buidar el centre i anar-se cap als extrems. El CEO dona un frec a frec Esquerra Junts i deixa bastant endarrere el PSC, que en canvi uns dies abans el periòdico, per exemple, li donava una victòria en el PSC. Sí, però les enquestes de Guesop del periòdico... Bueno, i el senyor Tezano, el de CIS, tampoc ha deixat massa... Juntament amb les cartes dels Reis, són dos de gèneres de la literatura ficció molt interessants. No, jo dic que hi ha la tendència això de polaritzar-se, també en el cas català, polaritzar-se en dos blocs, o sigui que no és que especialment a Catalunya passi, que tenim una tessitura molt concreta. I després la volatilitat, jo crec que és això, la setmana abans, l'emprenyament general... Un 33% d'indecisos, però són indecisos en els dos blocs, ho dic, perquè aquesta indecisió d'un independentista no acabarà segurament, serien molt pocs els que passarien del bloc unionista a l'independentista i al revés. Fa molt temps que és difícil que hi hagi aquest trasbàs. I que acabaran votant, però no saben dels tres partits independentistes grans, no saben exactament aquí. I tu deies, bueno, la CUP, quan estàs molt emprenyat votes a la CUP, quan vols que... Sí, hi ha una espècie de lògiques, però en fi, no sabem com... El 17 va venir aquella espècie d'embranzida, jo crec que va ser un parell de setmanes, que de cop i volta l'efecte Puigdemont va capgirar molts els sondejos. Esquerra no pot estar pensant una mica, està passant el mateix, però d'una manera gairebé més de gota malaia, és a dir, més gradual, més lentament. Suposo que Esquerra és una mica esclava dels seus discursos dels últims anys, no? No és tant el defecte Puigdemont, perquè Puigdemont tampoc és que estigui... De moment encara no ha entrat... Exacte, ara mateix no està tan visible. En joc. No està tan visible, de tal manera que penso que més aviat Esquerra està pagant una estratègia equivocada o no, que això ho veurem a la llarga, això. Jo penso que algú ha de fer aquest paper, algú ha de fer el paper de polibó i d'intentar negociar. Ara, potser s'han passat de frenada, i hi ha un moment que se t'escapa el discurs i t'escapen els de sempre. I jo penso que és bastant el cas d'Esquerra Republicana en aquest moment. Jo, quan miro enquestes, constato que em segueix avorrint molt la campanya i m'interessa molt més què passi després de la campanya. Sí. Qui pacta amb qui? Perquè, per molt efecte Illa que hi hagi, ningú pot governar sol.
I el bloc independentista té unes línies traçades de pacte, que les pot seguir o no, que estan, no hi ha més bon rotllo o menys bon rotllo en aquest camí, però hi ha un caminet. I el bloc unionista doncs, no hi ha un caminet tan clar. I, per tant, si s'ha de formar un govern alternatiu a l'independentista, doncs és més difícil. I, per tant, tinc ganes de veure com funciona. És quan entra a treure un vot més que l'altre, perquè la presidència, bàsicament, d'un govern l'assumeix el partit que té... Recordem que aquí tenim al damunt una taula de negociació. Jo penso que això és important. Amb aquesta taula de negociació, que està aturada, que ara mateix no porta res, s'ha d'activar després d'aquestes eleccions. I en funció d'això, el senyor Pedro Sánchez tindrà al davant o bé una persona de Junts per Catalunya amb gent d'Esquerra Republicana, o una gent d'Esquerra Republicana, potser amb Junts per Catalunya, o potser amb el PSC i amb Comuns, o bé directament el senyor Illa. Llavors és pactar amb tu mateix. Sí, no, anava pensant que, a més, passar les eleccions ja no hi ha res a pactar, a negociar ni a dir, bàsicament, perquè els 140.000 milions ja va quedar l'altre dia clar al Parlament espanyol, amb vot positiu de Bildu i abstenció de Vox, que ja és com a festival, que no veurem ni un duro de la gestió i que la gestió ja està més o menys assignada. Però qual cosa, el projecte que tu tenies que algú havia de fer, que bé, en el mentrestant gestionem bé l'autonomia, enfortim l'autonomia, que és el discurs d'Esquerra, clar, si ja no tens ni autonomia, perquè aquests diners, és que ni les engrunes segurament podràs gestionar, que arribin, sí, arribaran els diners que corresponguin, però no els pots gestionar, et desmantella bastant el discurs, perquè al final la Generalitat cada vegada sembla més una notaria, diguéssim, no? En aquest sentit, no té, si el Parlament no pot fer lleis i la Generalitat no pot distribuir diners, és allò, tindre un president que bàsicament és un delegat del govern. El Jordi encara veu aquesta possibilitat que han desmentit uns i altres, és a dir, que Esquerra i el PSC acabin... Tu ets dels que encara pensa que hi ha una possibilitat d'un pacte de partits... Jo penso que no té per què haver-hi pacte, és a dir, Esquerra Republicana guanya i algú facilita el seu govern des de fora. I això és perfectament factible sense entrar a govern i sense arribar a cap pacte. I jo faig possible que d'una vegada per totes aquesta gent de Waterloo... Per anar-te'n a buscar un soci tan llunyà, per dir-ho així, no? Bueno, podria ser a través dels comuns, també, sí, sí. Pot governar amb comuns, amb el suport extern del PSC. Va molt en funció dels resultats, però... M'imagino que Esquerra Republicana està pensant en termes electorals segur, però després també en dir, home, potser el PSC ens portarà una decepció que després recollirem en termes de... Antonio, que Ada Colau s'expressi d'aquesta manera, implica... Jo crec que... Bueno, i Jordi Calviac també. Em sembla que no és molt bona idea per un partit que va minvant a tot Espanya i que ja ha quedat com partit frontissa, exhibir com una idea, l'única idea força és que, sisplau, deixeu-nos jugar a un govern de frontissa, diguéssim, no? És a dir, jo, si fos votant de Comuns, no m'engrescaria molt que els meus líders, l'única proposta és aviam si tenim sort i ens necessiten per poder entrar en un tripartit. De saltar els cielos, això, jo crec que no sé si això, diguéssim, un votant d'esquerres pugui anar cap a un vot útil. Per votar una persona que està, sisplau, sisplau, aviam si tenim sort, votaré a l'Illa, que guanyi els independentistes i que governi, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, a més, és un desideràtum molt forçat, perquè un govern tripartit, Esquerra, PSC, evidentment, no. Que després hi hagi suports exteriors... No hi ha suma impossible. Llavors, clar, demanar un impossible... Quan ja abans demanaves un impossible, que era si se puede, no s'ha pogut res, i ara vens amb un altre impossible, que és un tripartit d'aquesta manera. Val a dir que Ada Colau sempre ha defensat aquesta fórmula tripartita, sempre. No s'ha mogut d'aquesta posició. I, en tot cas, jo crec que si hi hagués algun camí cap a un tripartit, primer s'hauria d'assajar a Barcelona, com s'ha fet tantes altres vegades, i si no es tiren els plats pel cap, ja veuríem si a Catalunya hi ha una possibilitat, però així d'entrada a Catalunya crec que tindria un cost polític que ningú vol assumir i que és, vaja, per mi poc probable. Tot i així, crec que som davant d'una legislatura curta. Realment estem en les eleccions del mentrestant. Això no ens porta massa enlloc. Ningú té massa una fórmula. Per tant, de moment sortim del pas i d'aquí un any o dos ens hi tornarem a trobar. El gran tema està pendent. De fet, Comuns és possible que no pugui aspirar molt més, perquè el somni de Comuns és que el debat
se centri en dreta i esquerra, sí, i no tant en Catalunya-Espanya, etc. No? I és un somni impossible. A Catalunya això no passarà mai, no crec que passi mai. Ja arrosseguem des del 2012 que la fuita de vots d'Artur Mas cap a Esquerra Republicana era claríssima, i no era en termes d'esquerres, era en termes de patriotisme. Per tant, jo penso que és un desig impossible. Ara, que puguis fer-t'ho venir bé, perquè de pas el debat pugui anar més cap a les teves, això sí que ho poden intentar. Us deixo 30 segons, un minutet, per intentar dir la vostra sobre el tema que ens ocuparà d'aquí una estona, que és Escòcia. Ho dic perquè, no sé, sentiu una certa enveja positiva, sí, no? de veure com els escocesos ho voldran tornar a intentar, i segurament aconseguiran que Boris Johnson faci el mateix que Cameron, o no? No han d'amagar les urnes, diguéssim. Eh? No les han de portar d'amagar totis, les urnes. Ja, almenys això, sí. Sí, és una enveja, i jo crec que des de Catalunya Estant és molt interessant, perquè tornes a posar a la taula el debat sobre sobirania, el debat sobre la capacitat d'un estat de gestionar la Unió Europea, el Brexit o no. I llavors és un argumentari que ens va molt bé a nosaltres, però, clar, i que tornarà a estar... I el que darrere d'Escòcia ara sembla que també han despertat el País de Gales i Irlanda del Nord. Total. Abans no era així. No, després del Brexit ha passat una cosa que canvia una mica el decorat. Clar, perquè la majoria dels brexiters, diguéssim, estaven a Anglaterra, diguéssim. No? I bueno, és el que passa aquí, que quan governa el PP, Espanya, amb majories amplíssimes, però Catalunya no té ni un alcalde, bueno, té un. Llavors tens la sensació de que no estàs representat perquè les majories són de l'altre país, no? I això jo crec que és... Abans us he dit, no, Jordi, que el tema de Salmon, Cameron, ara Nicola Sturgeon... Sí. Però Boris Johnson sembla que no és Cameron, no ho sé. Sí, situant-nos en aquest moment, que és que l'afirmació de la ministra ha sigut ho farem igualment, després ho ha matisat, com dient, la confrontació no serà física o de desobediència, sinó que serà segurament per tribunals. Molt bé. I veuen molt clar que els tribunals hi poden donar la raó. El meu somni és que aquests tribunals que els donin la raó no siguin ni escocesos ni anglesos només, sinó que després algú recorri i encara hi ha 2 anys de moratòria perquè aquests casos britànics puguin ser resolts pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea, i amb la qual cosa ens ajudi a crear jurisprudència també pel cas català. A mi les declaracions de la primera ministra m'empatiteixen una mica, em fan sentir alumna, diguem. Sí. L'escolto i penso, d'acord, així és com, o sigui, ho hem de tornar a intentar, no? És a dir, necessitem un factor clar que tothom entengui, com el Brexit, que canvia el tauler de joc, és a dir, prenc apunts, obro la llibreta, necessitem un Brexit, d'acord. Que nosaltres volem realment un referèndum que es pugui aplicar. Apuntem. Necessitem suport internacional, molt suport internacional, si és que no tenim legalitat de la nostra part. Ara, en la pròxima entrevista, descobrirem detalls que van passar el 14 amb una persona que ho va viure molt, molt, molt a prop, l'Arnau Padró. Gràcies, Jordi, Meritxell, Antonio, fins la pròxima. Nosaltres fem la pausa just abans de tenir aquí Arnau Padró per parlar precisament d'aquest intent que sembla que inicia Escòcia ara per tenir un segon referèndum. La nova normalitat. Però què vol dir nova normalitat? La seva normalitat? La nova normalitat no pot ser una normalitat imposada per beneficiar els de sempre. La nova normalitat és ajudar els nostres. La nova normalitat és respecte i una atenció més humana. És pagar només pel que necessites. És fer les coses més fàcils, des d'aquí i per aquí, amb solidaritat amb el nostre entorn. Parlem, perquè és la meva. Família, teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil, mútua, de tots i catalana. Esclar, Mossap. Des del 1932, donant servei entre persones. Mossap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Som d'una terra amb una energia única. Cap gas, cap llum. La nostra energia. MutuaCat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets compromès, estem d'acord, perquè ens comprometem amb tots i cadascun dels nostres mutualistes. A MutuaCat no hi ha increments imprevistos de la quota i, a partir dels 60 anys, tindràs quota plana. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya.
A més, contribuïm amb projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per petrolis independents i desmarca't. Avancem cap a la independència. Fem sobirania fiscal. Si et toca fer la declaració de l'IVA o de l'IRPF del quart trimestre, ja pots presentar la declaració pagant els impostos a Catalunya. La data límit és el dia 20 de gener del 2021 per l'IRPF i el 30 de gener del 2021 per l'IVA, però et recomanem fer-la 10 dies abans de la data límit de pagament. Si tens cap dubte o necessites ajuda, pots trucar al 93 595 46 46. A més, si ho necessites, t'oferim un seguit de gestories col·laboradores que t'assessoraran en aquest procés. Visita sobiraniafiscal.assemblea.cat. Entre totes i tots, fem xarxa independència. Assemblea't. Volíem aprofundir una mica en el que va passar en aquell primer referèndum escocès. I resulta que l'Arnau Padró, que és enginyer informàtic, que ens acompanya, precisament va viure molt i molt de prop, Arnau, aquell, diguem-ne, procés que va portar fins a una derrota dels que pretenien, bàsicament, aconseguir independitzar-se d'Anglaterra, a Escòcia. Com, bueno, benvingut, sobretot, gràcies per acceptar la invitació. Arnau, com vas viure tu, no sé si els mesos previs a tot el procés d'aquell referèndum del, del setembre del 14? Gràcies per convidar-me. Bé, doncs sí, jo vaig ser-hi des del febrer, no?, del 14, i fins a... Bueno, em vaig quedar després del referèndum un parell de mesos, és a dir, en total uns 8 mesos, i vaig tenir l'oportunitat, va fer il·lusió, no?, estar en aquell moment allà, des de la perspectiva d'un independentista català, no?, i bueno, va ser molt interessant poder fer seguir la campanya, com evolucionava, fins i tot participar-hi, i fins i tot com a ciutadà de la Unió Europea vaig tenir l'oportunitat de votar. Què es deia sobre l'acceptació de Cameron de fer aquest referèndum, de permetre, per dir-ho així, aquest referèndum, cosa que ens posava, diguem, en el mirall del que posarien ha passat amb els referèndums que Catalunya ha intentat fer? Bueno, allà per ells és la normalitat, no? És a dir, s'entén que el Regne Unit és un estat democràtic, hi havia un anhel de decidir el futur d'Escòcia com a nació, perquè a més el Regne Unit ja es configura com un estat plurinacional de veritat, és a dir, tothom entén que hi ha quatre nacions allà i que les nacions tenen uns certs drets. I de fet la pròpia unió d'aquestes nacions no va ser per dret a conquesta, com passa aquí, sinó que va ser una unió acordada. Per tant, tot plegat fa que l'ambient sigui molt més propici perquè hi hagi, pues, això, un referèndum acordat, si més no en aquell moment. Això seria una mica l'esperit del Union Jack, no? És a dir, sí, que vulguis o no, en vegem. Tu dius que vas participar activament, no sé si com a voluntari o professionalment des de la teva expertise informàtica, què és exactament quin paper vas tenir? Sí, no, jo hi vaig anar bàsicament com un ciutadà més, que en aquell moment vivia allà, i que... Per cert, on? A Berlín? A Glasgow? No, a Edimburg. A Edimburg? A la capital, sí. Per cert, una ciutat molt, molt bonica. Molt maca, sí. Doncs no, jo simplement, com qualsevol ciutadà, em vaig apuntar com a voluntari tant de la Yes Scotland, no?, que era la gran plataforma pel sí, que agrupava a la majoria de la població, però bueno, bàsicament a gent de l'SNP, no? Però també vaig tenir l'oportunitat de participar en portes a portes amb gent de la Radical Independence Campaign. En fluent English, porta a porta arribava, sí, o anava sempre acompanyant? No, la veritat és que en aquell moment el meu anglès l'estava perfeccionant i ja se sap que... A més, l'accent escocès de vegades escocès és difícil, Depèn d'amb qui parlis, perquè bueno, hi ha una barreja allà del propi idioma que s'està perdent, no?, amb l'anglès, i això fa que sigui bastant complicat d'entendre a vegades, sobretot la gent gran. I no, sempre anava amb gent, i sobretot jo vaig fer més tasques de bustiar o de... Bueno, però també en algun cas vam fer porta a porta acompanyat, i bueno, era una...
El 2014, no sé si ja es parlava del Brexit, però és evident que no era un dels arguments que podia empantar encara més a Escòcia cap a aquest referèndum. No? Quines eren les motivacions que encapçalaven el tema de la petició del referèndum? Bueno, en general, ell se sent, és a dir, el sentiment britànic és molt feble. La gent d'Escòcia se sent escocesa, bàsicament. Altra cosa és si volen o no. Però accepten la reina? Sí, bueno, perquè... Bueno, en general, clar, no, la reina no ha generat tanta polèmica com els nostres reis, no? Que ja se sap que, bueno, que els envolta sempre un... Una aura de corrupció, ja no de... Ara. Llavors és diferent, no? Però el que és paradoxal és que això que deies del Brexit és molt interessant, perquè la campanya del no es va basar en un dels... Marxareu d'Europa. Un dels pilars era això, que si voteu per la independència sortireu d'Escòcia, no? I aquest era... Sortireu d'Europa... Sortireu d'Europa perquè, de la bàsicament, seríeu com un nou... El mateix que diu Espanya de Catalunya. És exacte. A dir... Sí, es feien servir aquests arguments de que, bueno, per entrar a la Unió Europea trigaríeu molts anys, us hauria d'acceptar per unanimitat, etc. I clar, ara s'han trobat que van decidir no i han sortit de la Unió Europea. Això hauria de ser, en un país democràtic com el Regne Unit, hauria de ser gairebé un argument per dir et concedeixo immediatament aquest segon referèndum, perquè la paradoxa és insuportable. De fet, bueno, és l'argument que fan servir per tornar a llançar el referèndum, no? El que passa que hi ha una frase que ha marcat molt, que és la frase que va dir Alex Salmond les últimes setmanes abans del referèndum, que era que això era una decisió per una generació, no? I aquesta és la frase a la que s'agafa l'unionisme per dir, bueno, ja heu decidit per una generació, ara no torneu a obrir la capsa perquè ja us vau comprometre això, no? Per tant, 7 anys no és temps suficient perquè canviem de generació, que han de passar 15 anys? Bueno, sí, això normalment, clar, una generació no sé ben bé... No, perquè clar, avui en dia, sí, després dels millennials ja venen els de la Z i ara sí. Ja no sabem quina generació. 15 a 20 anys, però bueno, clar, per queda part clar. De l'independentisme s'agafen això, que han canviat les regles de joc, han canviat el context, ells van votar pensant que seguirien a la Unió Europea i ara estan fora. Explica'ns també com vas veure tu el paper de l'SNP, és a dir, de l'Scottish National Party, perquè allà és hegemònic o és... únic, ho dic perquè el sentiment independentista escocès està només focalitzat a la SNP? Bueno, no és únic. No és únic. Això ha de quedar clar. Hi ha, per exemple, hi ha el Green Party, que és un partit de la petit, Sí, ecologista, no és molt gran. Ara, en aquest moment, a les eleccions van fer 6 diputats en un Parlament de 129, més o menys com el català, no? Seria com una mica com la CUP, no? El partit petit, i que no se'n parla mai gaire, sobretot a nivell internacional. I llavors hi ha petits moviments que són extraparlamentaris, no? Jo parlava de la Radical Independence Campaign, doncs molta gent d'aquest més extraparlamentari doncs, era més d'aquest àmbit. No? Però bueno, és veritat que l'SNP doncs, és un gran partit i bueno, ara mateix doncs, té 62 diputats, em sembla, 63, bueno, algun ha passat el grup mixt per desavinences, però bueno, bàsicament... I Nicola Sturgeon exerceix el mateix nivell de lideratge que Alex Salmond? Sí, bueno, a diferència dels partits unionistes, els grans, no? El Partit Conservador, el Partit Laborista, no? Que durant tots aquests anys, és a dir, des del 14 fins ara, el Conservador, per exemple, ha canviat 3 cops de lideratge i el Partit Laborista ha canviat 5 cops, és a dir, pràcticament cada any... No troben el candidat ideal. En canvi, a diferència de l'unionisme, a l'SNP, doncs, el lideratge de la Nicola és bastant fort. I, de fet, se li reconeix una gestió bona pel tema del Covid. Sí, i quin resultat hauria de treure? Creus tu que traurà l'SNP aquest mes de maig, que hi ha eleccions? Bueno, les enquestes parlen d'un augment, tant de l'SNP com del Green Party. Per tant, una àmplia majoria absoluta. Ara sumats ja tenen majoria. A l'SNP per si sol li faltaria un parell de diputats. Però sumats amb el Green Party ja tenen majoria. I s'espera que això, que el... A l'SNP puja potser fins a la majoria absoluta i el Green Party podria arribar a 8-10 diputats. Per tant, el mandat que estan buscant per un referèndum jo crec que serà potent. Sí. Abans
Has comentat, no?, que per temes personals vas estar aquests 8 mesos allà a Escòcia, però ara s'hi afegeix una altra cosa que no sé si en aquell moment, el 2014, s'estava produint, que és l'efecte Brexit en el País de Gales, per exemple, en Irlanda del Nord, que ara es mira a l'altra Irlanda d'una altra manera. No sembla que es comença a produir una mena d'efecte domino? Sí, jo diria que, bueno, que el Regne Unit està entrant en un període... Bueno, ja és un país que venia de ser la gran potència mundial abans de la Segona Guerra Mundial, no? Però que ha anat perdent força i jo crec que està entrant en decadència. De fet, el moviment del Brexit en el fons és com una resposta al fet potser de sentir-se que estan perdent la seva força, no? I per això, bueno, no diria es tanquen en ells mateixos, però es decideixen una mica... pues fer la seva talla a la seva manera, no? Uh-huh. I llavors tot això està portant a una descomposició d'aquesta unitat, no? I bueno, s'està veient. A Escòcia la cosa està bastant avançada, si més no pel tema de majories socials, perquè portem 20 enquestes seguides en el que el sí s'imposa, i a més amb moltes d'elles amb una majoria bastant sòlida. I llavors tenim el tema d'Irlanda del Nord, que també li ha afectat el Brexit pel tema de fronterer, no? Perquè clar, hi havia la preocupació de què passava si el Regne Unit sortia del mercat únic, si hi havia una frontera entre les dues Irlandes, no? Al final això s'ha resolt i sembla que, malgrat que surt del mercat únic, però no s'aplica la frontera entre les dues Irlandes i en canvi s'aplica a nivell marítim, no? És a dir, Irlanda del Nord queda una mica ja separada a nivell jurídic del Regne Unit, no? I llavors, bueno, tot aquest context, i tenint en compte també el canvi demogràfic que ja està havent a Irlanda del Nord, que bueno, bàsicament els catòlics cada estan creixent en població, tenen una natalitat més elevada, sí, que els protestants, i això està fent que hi hagi un canvi de majories. Fins ara hi havia una majoria unionista i ara, per primer cop, el Parlament d'Irlanda del Nord, els partits, diguéssim, que volen la reunificació o que volen separar-se del Regne Unit, tenen majoria simple, però majoria. És el primer cop a la història. Per tant, hi ha una tendència a això, a anar cap a... La reunificació d'Irlanda també seria curar unes ferides... Sí, sí, importants que hi va haver durant anys de guerra, per dir-ho així, sí, sí, civil, clar, interna. No? Se'ls va... Clar, la part sud d'Irlanda va aconseguir la independència, però a un preu que era, doncs, sacrificar el nord. No? Aprofitem al final de l'entrevista per intentar aprofundir en un tema. Més enllà dels polítics de la Scottish National Party, de la gent de peu que tu vas conèixer a Edimburg o a altres indrets d'Escòcia, quin nivell de coneixement tenen sobre els desitjos de Catalunya, dels catalans, que moltes vegades posen, ja no dic recorren a Wallace, posen a Escòcia una mica com a exemple? Sí, bueno, evidentment coneixien molt bé el cas. De fet, en aquell moment, doncs clar... La gent del carrer, inclús. Sí, sí. Bueno, a veure, trobes de tot, però la gent... Sobretot la gent polititzada, que era la gent amb la que feies campanya, doncs és evident que coneixien el cas de Catalunya, no? I bueno, en aquest sentit, doncs, tota la solidaritat cap a nosaltres, i també desitjaven, clar, quan vam perdre, no? Doncs ens van desitjar, bueno, la gent et desitjava això, que a veure si vosaltres sí que ho aconseguiu i això ens ajuda, no? Això sí que t'ho deia la gent. Sí. És curiós perquè m'ha semblat veure que en aquesta ocasió Sturgeon parla de si no és igualment acordat el referèndum d'aquest any que demanem, tirarem per una altra via. No sé si aquesta és la primera al·lusió que tu et sona d'haver sentit sobre el tema escocès a la unilateralitat. Sí, la veritat és que sí, clar, és evident que en aquell moment, doncs, no es parlava d'unilateralitat perquè hi havia un acord de reconèixer el resultat, no? I ara, doncs, la situació és una mica diferent. De moment sembla que Westminster no vol ni tan sols permetre el referèndum i faran... bueno, intentaran impedir-lo d'alguna manera, tot i que jo ja avanço que dubto que facin el mateix que va fer Espanya l'1 d'octubre. No? Mm-hmm. És a dir, jo prevec una batalla jurídica, això sí, perquè el fet de fer un referèndum com a tal, un referèndum, diguéssim, consultiu, sí, això en principi no està recollit que sigui un delicte o que necessiti... Ni tan sols una desobediència? Ni... Sí, perquè bueno, al final el que és consultar la població, pues no és... És habitual.
No és un problema. El problema, és a dir, el tema és que en el moment en què vulguin implementar el resultat no podran. I clar, la Nicola intentarà que sigui un referèndum vinculant. No? Llavors, si no ho aconsegueix, veurem què fa. No? Doncs t'agraïm moltíssim que ens hagis traslladat una mica aquell període de febrer a desembre que vas estar vivint allà a Edimburg, molt de prop al referèndum, i segurament que t'interessaràs no només pel que està passant aquí a Catalunya, sinó també pel que pugui passar a Escòcia en els pròxims mesos, Arnau, pels contactes que puguis tenir. Moltes gràcies a l'Arnau Padró, i entrem ja en el que en diríem l'última entrevista del programa. Com sempre, a Estat de la Nació tractem de fer repassos sectorials de com està afectant la situació actual de la pandèmia del Covid-19 a diferents àmbits del nostre PIB, de la nostra economia. Avui ens volem fixar sobretot en el tema tecnològic i volem parlar-ho d'aquí uns instants amb l'Ernest Pérez Mas. Si no anem al supermercat amb l'AVE, si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres, si no marxem del país per comprar roba, per què ho fem? Per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia? Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus. I aquest art, aquesta màgia que té la televisió, de cop i volta tinc a la meva dreta ara ja l'Ernest Pérez Mas. Ernest, què tal? Molt bé. Com va tot? Com va manegar totes aquestes circumstàncies que impliquen bàsicament la falta de mobilitat, etcètera, a nivell bàsicament empresarial, podríem preguntar-te així d'entrada? Ah, parlem bé. De fet, teníem previst enviar la gent a treballar a casa just abans de la pandèmia. Volíem fer un assaig. Així que aquell assaig que volíem fer, volíem fer dos dies abans de que ens decidissi el confinament, el vam acabar, es va quedar com a perenne. I per tant, jo diria que des del 12 de març tota la plantilla de Parlem treballa des de casa. Aquí a l'Estat de la Nació han passat darrerament sectors molt, molt castigats. Ha passat la gent del món del cinema, de la cultura, també algú d'educació. Hi ha algú que té tendència a dir que hi ha sectors que precisament això del canvi de costums els ha potenciat. És el cas, per exemple, de les noves tecnologies o de la telefonia en concret? No ben bé. És a dir, a la pandèmia el que ha posat és a prova la robustesa de les xarxes. I hem descobert que tenim unes xarxes molt potents i molt robustes. Penseu que l'Estat espanyol és el segon estat del món amb més línies de fibra òptica per habitant o per quilòmetre quadrat, després de Corea del Sud. Hi ha algun país... Com és possible que en aquest rànquing estiguem segons, després d'un país tecnològicament punter com és Corea? Doncs perquè hi ha hagut una sèrie d'inversions molt potents amb això, un entorn de competitivitat de quatre companyies que es van posar, o tres, que es van posar a competir en aquell moment, i hi ha hagut molts ajuts dels diferents governs amb uns plans que es deien PEVA. I a més hi havia una xarxa molt obsoleta de coure que no tenia sentit mantindre. Mm-hmm. Alguns països el que fan és mantindre el coure perquè el tenen ben mantingut, i llavors amb allò van tirant. I això va portar doncs, que arribés a aquesta situació. Llavors, com a sector, les línies han donat suport a tota l'activitat econòmica, però com a sector en si hi ha hagut una davallada del 4 o 5% del volum del mercat. O sigui, sumen tot... Sí, la gent es pensa que s'ha facturat més, no, s'ha facturat menys. Hi ha un moment que hi ha un sostre, diguem-ne, de tinença, no? Sí, pensa que hi ha 120 mòbils per cada 100 habitants. Per cada línies de mòbils. Per tant, el mercat en aquest sentit està saturat, és un mercat que no creix. Però el volum fins i tot està disminuint perquè la despesa mitjana per usuari amb les guerres d'aquest mercat competitiu doncs fa que la mitjana de tarifes estigui baixant una miqueta. Podem dir que Catalunya, aleshores, si l'Estat espanyol és el segon després de Corea, Catalunya seria bàsicament proporcionalment una terra absolutament fibrada? D'aquí dos anys sí. Dos anys? Sí, d'aquí dos anys sí, perquè a més la Generalitat està fent unes inversions amb troncals, que són diguéssim les autopistes, que és un cost molt important quan es desplega fibra òptica, i això doncs ara arribarà a 200 poblacions més d'aquí dos anys amb una inversió que estan fent amb, no sé si eren 40 o 50 milions d'euros, i això permet tindre que totes les poblacions de més de 1.000 habitants estaran fibrades, totes, i moltes de sota de 1.000 també. Uh-huh. De fet, arribarà a gairebé tot arreu, excepte algun nucli aïllat on probablement s'hi arribarà doncs, per ràdio. I la companyia de Pérez Mas ara ja també ha obert aquest camí, diguem-ne, de contribuir a fibrar zones que encara no hi tenen accés.
Sí, de fet, ara hem començat a fer algunes proves de desplegament de fibra òptica. N'hem fet a Barcelona un parell de mansanes per veure com anava. Aquí al Poblenou, de fet, n'hem fet alguna també. Competint amb el Big Four, no? Sí, sí, era una prova de concepte, no? I també en el mercat de la boqueria, per exemple, l'estem cablejant i amb fibra òptica i estem ja tenint... El secret de la fibra, quina és? Fibra és fibra, no? És a dir, hi ha diferents qualitats de fibra o la fibra, bàsicament, és la mateixa en qualsevol companyia? La fibra és la mateixa, després la tecnologia que hi ha al darrere la fibra et permet donar-hi més velocitat o menys velocitat, per això veiem com les xarxes evolucionen doncs, de 20 megabits per segon a 50, 100, 300, 600... Sí, l'ample de banda, bàsicament. L'ample de banda, i ara 1.000, no? I és la tecnologia que poses al darrere en els armaris que hi ha concentradors en algun lloc. Però la fibra en si actualment ja és tota la mateixa. Digue'ns una cosa, perquè dintre del que en diríem la llibertat individual, la llibertat de les persones d'aquest segle XXI passa, evidentment, per tenir accés a tot el que els hi pot proporcionar la xarxa. Com més connectats estem i més som capaços no només de connectar-nos, sinó de crear nosaltres mateixos informació, evidentment, les fonts de comunicació no és una, dues o poques, sinó que esdevenen milions, no? De fet, ara nosaltres estem participant, a part de començar a fibrar pobles, hem demanat ja permisos a alguns alcaldes per fibrar algun poble de Catalunya i la voluntat ferma d'aquest any 2021 fer unes quantes poblacions, estem en proves pilot amb 5G, amb un consorci, amb Cellnex, amb Masmòbil, i una d'aquestes proves pilots és el broadcasting de televisió amb 5G. Això permetria que qualsevol persona amb un mòbil 5G pugui esdevenir una font de comunicació que es pugui fer transmetre immediatament a través dels mitjans de comunicació habituals. Això també està, diguem-ne, aventurant un canvi substancial del concepte mitjà audiovisual, no? És a dir, el mitjà audiovisual podria variar moltíssim amb aquest abans. Sí, qualsevol persona esdevindrà un reporter. Que es podrà punxar en directe a un mitjà que faci difusió ràpida internacional. No puc estalviar de dir-te que, i es pot dir, suposo, no?, que tu ets un enginyer de comunicacions del segle XX i sobretot dels anys 70-80, no?, que és quan vas adquirir la formació. En aquell moment ja es parlava de satèl·lits, ja hi havia de satèl·lits, ja hi havia molt abans, inclús cap al tema de l'espai exterior, però en canvi la telefonia era encara inimaginable per molts dels que feu els estudis d'enginyeria de telecomunicacions. Sí, quan jo vaig estudiar telecomunicacions la telefonia mòbil no existia i l'internet era el concepte inventat per l'exèrcit nord-americà per intercomunicar i distribuir informació entre uns quants ordinadors. Tot això ha fet un canvi brutal, no? I més encara ho farà amb 5G, més encara sobretot amb el que és l'internet de les coses, no? En comunicar qualsevol dispositiu a la xarxa i contribuir a donar la seva informació. La gent està començant a especular i fa les seves pròpies definicions o descripcions de com ens canviarà la vida amb el 5G. Un 5G que ja té proves pilot, com està en aquests moments de penetrat en el territori català? Mira, el 5G actualment els grans operadors, els tres grans operadors, doncs ja tenen algunes zones actives. Per exemple, a Barcelona tots els operadors tenen activat el 5G. En el que es diu non-standalone, que vol dir que és una evolució, fa servir el 5G com a accés en el telèfon mòbil, sobretot des que iPhone doncs, va popularitzar el seu últim model amb 5G, però no és un estàndard encara concret i només es permet fer comunicació amb el punt de contacte d'antena. Però després la transmissió per la resta de xarxes és 4G. Això de moment dona un avantatge d'una velocitat una mica més gran. I poca cosa més. A partir d'aquest any s'anirà doncs, desplegant ja les xarxes standalone, que són les que permetran ser 5G natiu en tota la cadena. I això ens hauria de permetre doncs, multiplicar la velocitat de transmissió. Ara estem parlant de velocitats de transmissió de 30, 40, 50 megabits per segon. Podríem arribar a 1.000 gigas. 1.000 gigas vol dir un milió de vegades més ràpid. I això ho podríem fer, depèn de les freqüències que facin servir, depèn si és dintre de casa, fora de casa, etcètera. No? O sigui, no és un tema tan simple de dir que en el mòbil anirà molt més ràpid, hi ha moltes més coses al darrere. I tot això implica un efecte col·lateral, que és la necessitat d'augmentar la seguretat i la privacitat de les persones a l'hora d'utilitzar tota la xarxa, per dir-ho així. No, absolutament, perquè pensa que tot es connectarà a casa, tot. La bombeta, el televisor, la tauleta de nit, la nevera, tot estarà connectat amb 5G.
I per tant, doncs, tindràs una automatització de tot i qualsevol persona que manipuli aquesta informació podria saber el que menges, a quina hora arribes, a quina hora te'n vas, és a dir, tota la teva vida, no? Com funciona, no? Per tant, la seguretat és bàsica i la privacitat és bàsica. L'altre dia parlava amb Oriol Torruella, que és actualment el màxim responsable del CSICAT, i em deia que en aquests moments hi ha una demanda de més de 2.000 experts que es puguin fitxar, per dir-ho així, per aquesta, diguem, institució de la vigilància i la privacitat i la seguretat de la població. Sí, no, mira, hi ha, diguem-ne, encara una gran formació en aquest tema. No, no hi ha gran formació i, desgraciadament, la gent no tria, els estudiants no trien les carreres d'enginyeria en la quantitat que ens cal. Ens calen probablement al voltant de 10.000 enginyers o d'aquest entorn tecnològic a l'any a Catalunya i no arribem a produir-ne 1.000, no? Per tant, o s'han de reciclar professions cap a programació o entrant en aquest món tecnològic o fabricar més enginyers o importar-ne, perquè tenim un dèficit important. L'aplicació de tot això, per exemple, ara que es torna a suscitar el tema del vot per correu i d'un sistema que garantís realment la seguretat en una votació, en unes eleccions, tot això està encara verd? Tècnicament es podria ser molt més aplicable i molt més immediat si políticament es pogués donar via lliure al pacte? Tècnicament no té cap dificultat. Oi que fem transferències bancàries a través del mòbil? Oi que podem consultar a Hisenda o relacionar-nos amb Hisenda? Amb Hisenda sí, però amb les altres coses no. Amb el nostre IDCAT, amb el nostre... Amb l'IDCAT, amb l'identificació del mòbil... És a dir, tot això tecnològicament està resolt, és una voluntat política. Suposo que els partits polítics o el sistema polític el que no vol és obrir això perquè llavors acabes empoderant la gent. No? Imagina que qualsevol pot rebre la informació del mòbil i tu mirar, valorar i decidir votar. No només a les eleccions de persones, això obriria la caixa i és que jo vull votar-ho tot. Vull votar doncs, quin tipus d'interès s'han de posar, on s'han de fer les inversions, si els diners s'han de dedicar a armament o a escoles, o tot, vull votar-ho tot, una democràcia directa i participativa, que és diferent de la democràcia representativa en què ara funcionem, que ara doncs, anem i posem una papereta cada 4 anys i després passa el que passa. No? Per què hi ha aquesta insistència en dir que hi ha un model de país petit allà al Bàltic, com Estònia, que és el que hauríem d'emmirallar-nos, per dir-ho així, un país absolutament tecnificat tecnològicament? Perquè tindre un país al núvol el desvincules del control d'un territori, físicament. És bestial. I tu pots tindre un país al núvol i tu pots estar a casa teva i declarar, no sé, el que vulguis, no? Declarar una república, una monarquia, declares el que vulguis, amb la majoria de la població que ho faci, llavors els teus serveis estan al núvol. Com ho controles, això? És l'empoderament de la ciutadania per decidir què vol fer en cada moment. Això els bàltics ho fan perquè deien, o expliquen que diuen que, com que han estat sotmesos als russos, a la Unió Soviètica, etc, etc, saben o pensen que algun dia tot això, la truita tornarà a canviar i tornarà a estar sota el control dels russos. Llavors diu, si som un país al núvol, no ens hi trobaran en el núvol, no? Escolta, l'última és... Hem parlat del 5G, però ja l'altre dia, no sé si a nivell teòric, ja s'està treballant el 6G en algun lloc, el 6G. És a dir, aquest nou graó, que clar, si el 5G ens permetrà fer tot el que s'ha explicat, no sé què és el que aportarà. El 6G, més velocitat només? A veure, no ho sé, el 6G està previst que es llenci cap als anys 30. No? O sigui, d'aquí... encara tenim temps aquí. Bueno, som a l'any 2021, per tant, però ja hi ha gent que està treballant amb l'estàndard, la que tindrà... És una mica un dibuix, no sé si de ciència-ficció, de què és el 6G. Tindrà com a mínim 1 milió més de multiplicar per 1 milió la velocitat actual de 5G. Això com a mínim. Anem multiplicant milió per milió cada G que has d'aconseguir, això vol dir desenvolupar transistors que incrementin la velocitat. Per tant, en aquest cas es tracta de desenvolupar transistors amb electrons lliures. No és tan complex, no és tan fàcil, no? És complex. Potser s'allunya una mica de l'objectiu que avui volíem, que és intentar fer la fotografia de Catalunya, de la fibra, de tot això que implica bàsicament empoderament de la gent a l'hora de prendre decisions. Gràcies, Ernest, i fins a sempre, com sempre et diem. Nosaltres anem acabant ja el programa, però ja els hi hem dit un parell de vegades, també ho haurem vist sobreimpressionat, el nostre Estat de la Nació de la pròxima setmana, a la mateixa hora, com sempre, els dissabtes, a 9:45 l'estrena, però, evidentment, es pot seguir per xarxes socials.
vol fer un debat electoral de partits i candidatures independentistes. Candidatures independentistes, millor que partits, perquè són candidatures les que es presenten a les eleccions. Tindrem aquí els representants d'aquestes candidatures per intentar confrontar una mica tots els seus programes, les línies d'acció principals. Com sempre, tots els debats s'han estratificat en diferents blocs. Abordarem cadascun d'aquests blocs amb tots ells. Per tant, ja vagin preparant-se perquè Estat de la Nació crec farà l'únic debat purament independentista que hi haurà en els mitjans de comunicació, almenys audiovisuals. Gràcies a tots per seguir-nos com totes les setmanes. Nosaltres els esperem, com sempre, a partir del dissabte a la TDT i en xarxes socials. Gràcies i adeu-siau. Que passeu una molt bona setmana.